Si no n'hi ha col·lectivitat, no n'hi ha. Jo crec cada dia més, en més coses que em passen, en el recolzament mutu, en l'apoyo mutu. Jo necessite i sé que estan ahí. Ells me necessiten i elles hi saben que estic ahí. I això és el canvi social, finalment, serà aquest, l'ajudar-nos, tornem a l'apoyo mutu, l'estar totes i tots ahí, com a col·lectius i com a persones. Pues realmente plantearte cosas te estás planteando siempre, pero en estos momentos pues el cambio tiene que ser a nivel político radical. Con todo lo que estamos viviendo pueden pasar muchas cosas, ¿no? Y a veces te sorprenden las cosas que pasan y los resultados que se obtienen en las elecciones, porque con lo que está cayendo es increíble que vuelvan a triunfar los de siempre, ¿no? Y espero que esta vez haya un cambio, que sí que habrá ambiente para que la gente se lo cuestione y haya un cambio radical. Eso es lo que espero i me gustaría. És que el canvi siga estructural, o sigui, que no siga només un canvi de cares o de sigles, sinó que hi hagi un canvi d'organització política, de legislació, que s'obliga a la ciutadania, que per exemple la separació de poders se faci més evident i més clara, que actualment no és gens clara, que un poder judicial funcioni millor amb més independència, per exemple, la premsa el mateix, que és que realment el canvi s'està produint a molts nivells, perquè a nivell periodístic, per exemple, estan apareixent molts mitjans nous que donen un enfocament més crític.